I avui el Col·legi d'Enginyers Agrònoms de Llevant ha lliurat els premis a la promoció de l'enginyeria agronòmica amb la presència d'importants autoritats. En la següent informació us expliquem en què ha consistit aquest acte. Per quinta volta s'atorguen uns premis que recorden que el sector agroalimentari valencià és punter, amb l'assistència de més de 230 representants i professionals del sector. Així ho acrediten els premiats d'esta edició amb una llarga trayectoria. Es un sector que ha hecho un esfuerzo notable durante todos estos años de la crisis, que ha mantenido el empleo, que ha creado riqueza y desarrollo y que está en una posició competitiva. Els premis de promoció de la enginyeria agronòmica es consoliden en una nova edició com l'encontre anual de referència del sector agroalimentari, un dels més punters a nivell nacional i amb una clara vocació internacional gràcies a la iniciativa i intensa aposta per l'excel·lència i la innovació. El Col·legi Oficial d'Enginyers Agrònoms del Levante celebra l'entrega de premis per cinquena volta amb la presència de professionals del sector agroalimentari i medioambiental de la Comunitat Valenciana. Enguany els premis han recaigut en Anecop, la primera empresa hortofrutícola del Mediterrani, EPSA per la seva innovació tecnològica dins del sector nutracèutic i la primera dona enginyera agrònoma col·legiada a València, Ana Cas. Es una gran satisfacción y además que sea desde el colegio, este colegio en el que me pasé un montón de años colegiada i conviviendo en muchas cosas. A més, s'ha reconegut a la jove Ana Doctor pel seu projecte final de grau amb el títol Planta de processament d'ensalades de quarta gamma. La consellera d'Agricultura ha destacat la importància de futur com a professió i l'esforç del col·legi per revitalitzar la professió dels enginyers agrònoms, així com el paper de la dona. La amplitud de materias en las que están formados los ingenieros agrónomos por demostrar que tenemos mucho futuro como profesión, como formación. Uns premis molt necessaris que donen visibilitat al sector i als professionals agrònoms.